La notícia és el gènere informatiu per excel·lència del periodisme. Ens permet explicar uns fets d'una manera objectiva i senzilla, amb un llenguatge clar i concís. Hi ha una estructura que us ajudarà a escriure notícies. És l'estructura bàsica del periodisme i la fem servir des de fa anys i panys. Es coneix com piràmide invertida. Consisteix a dir primer allò més important. Què ha passat? Com ha passat? On ha passat? A qui li ha passat? I si teniu temps i espai, per què ha passat? A partir d'allà no cal que digueu tot en el primer paràgraf. Aneu a poc amb el criteri de què era més important, què és menys important, el context, antecedents, què podria passar i deixeu per al final allò que si ningú no llegeix tampoc no passa res. Què determina que un fet sigui noticiable? Hi ha una sèrie de criteris que us poden ajudar també a detectar quan alguna cosa és notícia. Per exemple, que sigui novedós, que la gent no sàpiga que això ha passat. La proximitat, que m'afecta a mi o a la gent del meu voltant, al meu poble, la meva localitat, la meva ciutat, el meu país. Això també determinarà la importància que tindrà aquest fet. La proximitat, les conseqüències que aquest fet tindrà, el suspens, la raresa, l'emoció que algun fet genera, fins i tot el progrés, els avenços científics sempre són notícia. Qui decideix que algun fet sigui notícia i d'altres no? Aquesta és una gran responsabilitat que recau primerament sobre vosaltres, joves reporters, però, clar, després teniu un cap i aquest cap té un altre cap, el cap de redacció, i després el director del diari o la directora del diari, l'editor, fins i tot el país. Hi ha tota una sèrie de criteris i una jerarquia a la que vosaltres responeu i que pot determinar que una cosa sigui més important que d'altres. Per això, al periodisme se li associa amb un concepte en anglès que es diu gatekeeping, perquè vosaltres sou els guardians, els qui decidireu si obriu un espai o no a què uns fets es converteixen en notícia.